La segona proposta que us faig és fer un comecocos de les emocions. Tots sabeu fer comecocos. Aleshores, l'única diferència és que a la part del davant el pintarem. Tots els nens i les nenes, sobretot amb els que anem treballant, coneixen quin color representa cada una de les emocions, sobretot lligat amb el nostre conte del monstre de colors i amb el nostre joc. Aleshores, podem pintar-los i podem deixar una casella molt barrejada amb molts colors, que serà la casella de no sé com em sento. Aleshores, fixeu-vos, un cop ja tinguem fet el comecocos, que per una banda el pintarem amb els colors i per l'altra banda hi posarem les cares. El rosa l'amor, el negre la por, el verd la calma, el vermell la ràbia, el groc l'alegria i el blau la tristesa. En aquests d'aquí posarem un interrogant, no sé com em sento. I aquest d'aquí, que jo he posat el lila, però ens podem inventar un altre color si volem, seria poder demanar 3 desitjos, 3 coses que ens agradarien que passessin. Aleshores, tanquem el comecocos, el posem aquí a la mà, a veure... I hem de dir un número, no? Podem jugar amb algú altre o més de 2 persones. A veure, per exemple, doncs el número 5. 1, 2, 3, 4, 5. A veure, triem un color. Per exemple, el verd. Obrim i diem. La calma. Explica una cosa que et faci sentir calma. Doncs em sento en calma quan llegeixo un llibre, o quan estic jugant amb el meu gos, o quan estic relaxat després d'haver fet una banyera, o quan estic estirat veient una estona de tele, no? I així amb totes les emocions. Aquest joc també és molt divertit i puc fer-lo amb els meus germans o puc fer-lo amb la meva família. Això també ens ajuda a expressar com ens sentim, quines preocupacions tenim, quines no, i això aquests dies és molt important poder-ho compartir amb els altres. Vinga, ja m'explicareu com ha anat. Adeu!